Els fets s'han ocorregut vora les 12 de la matinada. Un incendi ha calcinat una nau industrial abandonada en la localitat valenciana de Paiporta. El Consorci Provincial de Bombers de València ha intervingut ràpidament en l'extinció del foc en aquesta instal·lació. Una nau abandonada que es dedicava al magatzematge de mobles. L'organisme ha mobilitzat dotacions de bombers dels parcs dels municipis veïns de Torrent, Paterna, Catarroja i Burjassot, així com diversos comandaments que s'han desplaçat fins a la nau de Paiporta. Pel moment es desconeixen les causes que podrien haver produït aquest incendi que no ha transcendit a altres instal·lacions de l'entorn. És la notícia que obri avui el nostre espai informatiu i de seguida ens detenim en aquesta informació. Però abans, la nostra actualitat d'aquest dilluns 8 de novembre ens deixa altres titulars. A la muntanya La Cantina, aquest cap de setmana ha conclòs la 675 edició de la Fira de Tots Sants de Cocentaina, una fira que presentava la novetat d'estar dividida en 2 caps de setmana, un format molt més extens i que ha estat marcada per la seguretat enfront la Covid-19. L'empresa de comunicacions Esports, l'Ajuntament de Morella i Ascent Mico han entregat els guardons de la Festa del Comerç, un reconeixement a la història, emprenedoria, disseny i innovació i també compromís i dedicació de les empreses per remarcar la importància del comerç local i de proximitat de la comarca. A Montaverner, l'antic convent de la Sagrada Família ha sigut inaugurat com a seu del nou Ajuntament, precisament en un any molt important per a Montaverner, ja que celebra el 750 aniversari de la seva fundació com a poble. Com els hem avançat al començament, un incendi ha calcinat aquesta matinada una nau industrial abandonada en la localitat valenciana de Paiporta. Els fets s'han ocorregut vora les 12 de la matinada. El Consorci Provincial de Bombers de València ha intervingut ràpidament en l'extinció del foc en aquesta instal·lació, una nau abandonada que es dedicava al magatzematge de mobles. L'organisme ha mobilitzat dotacions de bombers dels parcs dels municipis veïns de Torrent, Paterna, Catarroja i Burjassot, així com diversos comandaments que s'han desplaçat fins a la nau de Paiporta. Pel moment es desconeixen les causes que podrien haver produït aquest incendi que no ha transcendit a altres instal·lacions de l'entorn. Més coses. La localitat de Benidorm s'ha convertit en les últimes setmanes en el punt de mira per l'increment dels casos Covid que podria estar relacionat amb la mobilitat internacional. Davant aquest augment de la incidència, el secretari autonòmic de Turisme, Francesc Colomer, insisteix en que el turisme és segur. Siempre durante estos meses hemos tratado de explicar claramente que no es un problema del turismo, ni de la ciudad turística, ni del sector, ni de su competitividad, de nuestros productos turísticos, sino que es un problema sanitario que golpea especialmente la industria de la movilidad, de los viajes, ¿no? Por lo tanto, pero yo creo que en Minuto y Resultado ha habido una remontada porque hay una pulsión de la gente por viajar, por salir, eso es una certeza absoluta, que puede haber repuntes, que puede haber noticias, que puede haber países, esto seguramente nos tocará convivir y aprender a convivir con el virus, con la dificultad y no parar máquinas, ¿no? Yo creo que es el gran reto que tenemos como sociedad, como economía, no parar máquinas si vuelven a venir mal dadas, ¿no? Por lo tanto, prudencia, responsabilidad, protocolos de seguridad y esperanza. Unes declaracions que feia avui a Fèria València, on aquest diumenge donava començament una nova edició de Mediterrània Gastrònoma. Un esdeveniment gastronòmic que un any més i després de l'aturada per la pandèmia ha tornat a reunir els professionals del sector. Turisme, Comunitat Valenciana i Fira València impulsen l'esdeveniment en 14 espais diferenciats en una superfície de 13.000 metres quadrats i dirigit a un públic professional i gourmet. Quasi 30.000 aspirants s'han examinat aquest dissabte per optar a una de les 6.200 places de funcionari convocades al mes de maig per a diferents cossos de l'Administració General de l'Estat en totes les comunitats autònomes. Es tracta de la convocatòria més nombrosa d'enguany, segons el sindicat CESIF, que no obstant això considera insuficient aquesta oferta d'ocupació per a cobrir els 43.000 llocs de treball que ha perdut l'administració en els últims 10 anys. Son casi 1.800 personas aquí en Valencia. Tenemos 9 procesos selectivos distintos, tanto de personal administrativo, en este caso de promoción interna, como gestión de la Administración Civil del Estado y gestión de sistemas informáticos, técnicos informáticos, todos entre niveles A2 y C1.
La feria tenía, digamos, todas las características que necesitábamos para llevar a cabo un proceso como este hoy. Están siendo años de ofertas de empleo muy importantes en número de plazas y que yo creo que es una maravillosa oportunidad para acceder y que de verdad la función pública necesita gente para servidores públicos, para la prestación de nuestros servicios. I continuem a la província d'Alacant. El món de les fogueres debat com serà la tornada a la festa. Presidents i expresidents de fogueres s'han reunit per tal de perfilar els detalls de les primeres festes post-pandèmia. Que las hogueras quieren volver no es un misterio. Lo que sí que sigue siendo una incógnita es cómo lo harán. Imágenes como estas o estas otras preocupan. ¿Cómo será la nueva normalidad festiva en la ciudad? Pregunta sin respuesta, pero que se empieza a tratar en el mundo de les fogueres, en debates como el organizado por la Comisión Princesa Mercedes. Y sobre todo qué consecuencias ha tenido, porque cada uno sabemos en nuestra foguera qué repercusión ha tenido, pero también queremos saber en general, en líneas generales, qué situación tenemos actualmente, y es importante poder hablar con ellos y creíamos que era necesario hacerla y nos hemos lanzado al ruedo. La tertulia ha contado con la presencia de expresidentes de la Federación y gestora de las hogueras, también concejales de fiestas, que coinciden en las ganas de volver, pese a que advierten que no será fácil. Hablar del futuro, y es lo que más o menos vamos a discutir. Yo creo que estas cuestiones son importantes de transmitirlas al mundo de las hogueras, a todos los que participamos en este precioso mundo. Un camino complicado pero necesario para reactivar la economía festiva. Y yo creo que estas charlas coloquios lo que dan es pie a que la gente se anime, a que participe y a ver si afortunadamente en el mes de junio podemos tener unas hogueras como las que conocíamos, no creo, pero por lo menos que podemos disfrutar de ellas, que ya las echamos mucho en falta. La normalidad tardará en llegar, pero los monumentos, si nada lo impide, volverán de nuevo a las calles y a verse reducidos a cenizas. Una normativa que está en el aire, pero que se adaptará a la situación para poder abanicarse o bañarse a la llum de les fogueres. Alacant ja coneix el nom dels seus nous Reis Mags. Divendres passat tenia lloc el traspàs de poders de la mà de l'alcalde i la vicealcaldessa de la ciutat. Iván Cano, Carlos Mazón y el restaurador César Anca serán els Reis Mags 2022. El Rey Melchor es un orgullo para esta tierra, para Alicante, y se llama Iván Cano. Así se daba a conocer el primero de los 3 nombres de los que serán los representantes de los Reyes Magos en Alicante, una cita que este año será más especial si cabe. Por agradecerles su valentía, su disciplina, pero sobre todo por ver y alimentarnos de la sonrisa y la ilusión en los ojos de los niños. El representante de Gaspar en la capital de la provincia no tardaba en conocerse. El Rey Gaspar 2022 es Carlos Mazón Guixot. Carlos Mazón, emoción a flor de piel, que se repetía con el representante de Baltasar. Un deportista paraolímpico, un alicantino de pro y un hostelero de altura, a los que les acompañarán 3 carteras reales que representan a 3 sectores afectados por la COVID-19 y que tratarán de devolver la magia a los más pequeños de la ciudad. A la muntanya alacantina aquest cap de setmana ha conclòs la 675 edició de la Fira de Tots Sants de Cocentaina, una fira que presentava la novetat d'estar dividida en 2 caps de setmana, un format molt més extens i que ha estat marcada per la seguretat enfront de la Covid-19. Conclou la 675 edició de la Fira de Tots Sants de Cocentaina amb èxit de visitants i organització. Una fira que presentava la novetat d'estar dividida en 2 caps de setmana, un format molt més extens i que ha estat marcada per la seguretat enfront la Covid-19. Hem tingut una fira excel·lent, una fira marcada per la seguretat. La gent, per norma general, ha seguit totes aquestes recomanacions i aquestes obligacions que ens marcava el protocol anti-Covid. Ha sigut una fira molt treballada, va començar l'any passat preparant-se amb moltes versions, amb molta dificultat per tal de tindre un format totalment definit, i el punt clau va ser aquesta reunió en setembre amb la consellera de Sanitat, i a partir d'ahir ja aquest format de 2 setmanes va anar especificant-se poquet a poquet.
Crec que hem aconseguit això, el que ens va dir la consellera, que seríem un exemple d'esdeveniment multitudinari i segur. Tindre les xifres haurem superat el 500.000 de visitants, que és la tònica habitual d'una fira lliure de Covid. Per tant, des de l'Ajuntament de Cocentaina no podem més que agrair a la ciutadania de Cocentaina la paciència que ha tingut per tindre que suportar una fira d'un format molt més extens, que ha demandat molta més tolerància per al seu muntatge, desmuntatge i per als dies de festa gran. Agrair també als expositors que un any més han tornat i a totes les persones que han col·laborat a través d'exposicions o simplement a través de la seva presència i a través de fer fira i de seguir construint la gran tradició contestana. Així que molt satisfetes, molt contentes i molt agraïdes. Una fira amb un format que s'ha sabut adaptar a les mesures de protecció actual i que en aquest segon cap de setmana, dedicat per a la maquinària agrícola, industrial, automoció, productes típics i de denominació d'origen, ha rebut vora 115.000 visitants. Podem estar també contents perquè hem tingut més de 114.000 visitants, pese a l'oratge que ahir va fer un poc de fred, però han estat ahí, han estat recolzant a la fira, així que feliços. L'èxit que té la fira és que s'ha sabut adaptar a les situacions, anar canviant en el temps, amb les noves tecnologies, així que aquest any ens ha servit per a fer alguns canvis, algunes adaptacions, que de segur que molts d'ells es podran quedar per a les properes edicions de fira, les que han sigut per motiu Covid i vegem que no han aportat res de benefici per al format, es canviaran i tornarem al format habitual, però de segur que n'hi ha moltíssimes coses que han vingut per a quedar-se. I així tenim la cloenda en aquestes 1.000 reserves d'entrades que estan completes des de pràcticament el moment en què es van posar a la venda, així que fenomenal. El diumenge està dedicat per a la cloenda de la 675 edició de la Fira de Tots Sants amb l'espectacle El somni de Posidó, de la colla dels dimonis rafolins de l'Alqueria d'Asnar. Cal dir que enguany s'ha produït una efemèride curiosa, ja que els dimonis rafolins van portar a terme el tancament de la fira també ara fa 25 anys. Un esdeveniment que ha posat punt i final a la nova edició de la Fira de les Fires en llum, color i música. Continuem ara a la província de Castelló. L'empresa de comunicacions Esports, l'Ajuntament de Morella i Assemico han entregat els guardons de la Festa del Comerç, un reconeixement a la història, l'emprenedoria, el disseny i la innovació, també el compromís i la dedicació de les empreses per tal de remarcar la importància del comerç local i de proximitat a la comarca. Comunicacions dels Ports ha celebrat aquest cap de setmana l'entrega dels Premis del Comerç 2021. En aquest acte es va reconèixer el treball de diferents establiments i comerços en les diferents categories del guardó. Aquesta cita vol servir sobretot per a remarcar la importància del comerç local i en aquests moments, marcats encara per la crisi sanitària derivada de la pandèmia, destacar l'esforç que continuen fent els comerciants de la nostra comarca, que encara en aquests temps incerts han continuat invertint, han continuat millorant i han continuat innovant per oferir millor servei, més varietat i més qualitat, al mateix temps que generen nombrosos llocs de treball que ajuden al manteniment de la població. Així, Manolo Querol i Mari Carmen Segura rebien el premi a empresa amb història per haver mantingut durant 3 dècades el forn de pa més antic de la localitat. Voldria donar les gràcies a tots els clients que hem tingut perquè sense ells no hagués pogut tirar avant. Després voldria tindre un record especial pels meus sogres, Manuel i Vicenta, Obdúlia, ma mare i la tia Delfina, que quan vam començar ens van ajudar molt, van donar-nos tot el suport que van poder. Els nostres fills també els voldria donar les gràcies. Avui no poden estar per motius de treball, però sempre ens han ajudat tot el que han pogut. Api Villores també ha estat guardonada per ser empresa emprenedora. Des de la marca han aconseguit afegir valor a productes que ens ofereix esta terra, alguns perduts en el temps, com la mel o el safrà. Nosaltres, en tota aquesta il·lusió,
fem tot això, sempre els inicis sempre a vegades són un poquet durs, la gent a vegades no mos entén, però jo crec que al final hem alcançat un poquet el que volíem, no? I estem molt contents. Gràcies per això. D'altra banda, el Premi a la Innovació i Disseny l'ha rebut Virtuac Studio, després d'obrir en plena pandèmia una nova porta amb un despatx d'arquitectura al carrer principal de Morella, on utilitzen les ferramentes més avançades. Aprofito per dir-vos que d'ací un mes inaugurarem una altra exposició, en aquest cas sobre l'aqueducte de Morella, en col·laboració amb un fotògraf d'ací, en Rafa Ruiz, que té també moltes coses de valor de treball en el patrimoni i en el que, en aquest cas, treballarem conjuntament en ell per oferir-vos una exposició que espero que siga del vostre gust. Finalment, el Premi Compromís i Dedicació ha estat per a Eduardo Manero i Paquita Carbó per haver estat al capdavant de la seva tenda d'electrodomèstics des de 1987. Sempre reciclant-nos, però bueno, quasi 50 anys, ja veu ara com està. No sé què passarà en el tema del comerç, perquè ja va tot de cara a internet, ja sabeu, les tendes, en fi, ja ho veu que cada vegada se van tancant. I no res, agrair-vos a tots, a la gent del poble. L'acte també ha servit per a donar inici a la campanya Compra al teu poble amb desenes de premis per als rasca de les paperetes i s'han presentat les noves caixes Regala Morella. També a la comarca dels Ports, l'exposició a motiu de la capital de la cultura catalana Tortosa 2021 ja es pot visitar a la llotja de l'Ajuntament de Morella, una mostra per a reforçar els lligams i les sinergies entre aquests dos municipis que, juntament amb Alcanyís, formen part del Consorci de la Ruta dels Tres Reis, on es treballa per a la promoció conjunta dels tres territoris. A motiu de la seva designació com a capital de la cultura catalana 2021, Tortosa ha apropat l'exposició La cultura que vivim a Morella, una mostra que defineix com són a Tortosa i en general al territori ebrenc com és la seva cultura i el seu patrimoni. Durant un any, posem la mirada sobre la ciutat que és capital de la cultura catalana i ensenyem a la resta del país i del territori allò que som. I per què estem a Morella? Perquè realment en Morella ens uneix una gran relació com a ciutat. Compartim llengua, compartim costums, compartim moltes coses i a més tenim un consorci que és la Ruta dels Tres Reis que juntament amb Alcanyís, amb el qual Tortosa està germanada, compartim aquest agermanament per desenvolupar projectes comuns a nivell turístic i cultural. Des de l'Ajuntament de Morella s'ha mostrat molt agraïts tant per la visita com pel fet de comptar amb aquesta exposició al voltant de Tortosa, ciutat amb importants vincles amb Morella. És una mostra més d'aquesta col·laboració que volem tindre les dues ciutats, com sabeu, formen part del Consorci dels Tres Reis, junt en Alcanyís, i més enllà d'això, Morella i Tortosa tenim molta història en comú i també volem tindre molt de futur en comú. També som conscients que les comunicacions, que les divisions també territorials, sobretot en les últimes dècades, han afeblit en certa manera aquesta relació. Antes molta gent anava a formar-se, anava a molts de serveis entre Morella i Tortosa, hi havia molta més fluidesa, però així i tot tenim molt a dir en patrimoni, en història, més enllà del bisbat, que tenim el mateix bisbat, i com dic és una mostra més de col·laboració. L'exposició continuarà sent visitable a les sales gòtiques de l'Ajuntament de Morella durant les properes setmanes. I continuem a la comarca de la Vall d'Albaida. A Montaverner, l'antic convent de la Sagrada Família ha sigut inaugurat com a seu del nou Ajuntament, precisament en un any important per a la localitat, ja que celebra el 750 aniversari de la seva fundació com a poble. L'antic convent de la Sagrada Família ha sigut inaugurat com seu del nou Ajuntament de Montaverner. Aquest dissabte 6 de novembre s'obrien les portes de la que ja és la nova casa de tots els montavernins i montavernines, en un dels edificis més volguts per tots els veïns i carregat de simbolisme, ja que va albergar durant anys una escola amb les religioses terciàries caputxines i més tard amb les religioses Amoris Opus. Una estrena que es fa més en un any important, ja que el poble es troba immers en la celebració del 750 aniversari de la seva fundació.
Han sigut anys d'obres i inversions fins a arribar al dia d'avui, on el convent s'ha recuperat per a tot el poble, amb una rehabilitació que ha respectat la història de l'edifici. Foren també els materials originals i habituals d'aquest tipus de construccions, així com el que són les característiques constructives. Utilitzar tècniques habituals i sobretot recuperar tot allò que es podia recuperar. El que són la carpinteria, per exemple, en gastar la fusta, i les persianes de fora són les que hi havia abans, i els canvis que hi ha hagut sobretot són en tema d'instal·lacions i en tema de paviments més actuals i més resistents, adequats a les necessitats de l'Ajuntament. Així han col·laborat diversos arquitectes, perquè han hagut moltes obres, Vicent Riera, Pepe Bataller, David Sánchez i jo en aquest cas la direcció facultativa, i entre tots ells han tret una miqueta, cada un ha portat el que ha considerat més convenient, perquè aquest edifici estava totalment en ruïnes i enfonsat. En primer lloc es va recuperar la coberta i després vam anar a poc habilitant la planta baixa i la planta primera, i després ja ha sigut l'habilitació total per a poder funcionar com a Ajuntament. L'edifici es distribueix en una planta baixa on trobem la recepció i el saló de plens. En la primera planta estan els despatxos dels tècnics municipals, l'alcaldia i secretaria. Les parets, a més, s'han engalanat amb fotos antigues cedides pels propis veïns i encara queden projectes per escometre, ja que així s'ubicarà un museu sobre l'educació i al pati exterior un museu a l'aire lliure dels oficis antics locals. El que era l'escola dels cagons, dels xiquets, va convertir-se en un museu de l'escola, perquè disposem de material, disposem de taules d'aquelles xocotetes, hexagonals, tal, i la idea és que en fer una altra replegueta siga un museu on la gent pugui disfrutar de veure-lo. El pati també, com haureu vist, està rehabilitat i el pati, la idea és un museu històric a l'aire lliure, un museu on es representaran el que s'ha fet en el poble, siga bé la vinya, siga bé el mimbre, la garrafa, el raïm, i tot això és perquè la Junta dels Dos Rius també, la bassa la conservarem, i tot això és perquè la gent pugui vindre i disfrutar d'este pati que també al final quedarà molt asseat. Un edifici, en definitiva, que s'anticipa al futur, ja que en ell es combina la bellesa i la funcionalitat. Un nou ajuntament que obri les portes a un immoble del segle XXI. L'Associació Espanyola d'Empreses de Proveïment i Sanejament d'Aigua i també Global Omnium han reunit a València els majors experts en tecnologia de l'aigua. València és la primera ciutat d'Europa on es realitza una lectura exacta dels consums reals de l'aigua i no de manera estimada. El Oceanográfic de Valencia ha acogido esta mañana la celebración de las jornadas sobre la tecnología IoT en los abastecimientos de agua, unas jornadas organizadas por la Asociación Española de Empresas de Abastecimiento y Saneamiento de Agua junto a Global Omnium. La tecnología de la IoT, que es lo que vamos a tratar hoy, aquí tiene un papel fundamental, ¿no? Y bueno, pues creo que va a ser unas jornadas muy interesantes donde vamos a profundizar en estos temas que son temas de actualidad y que están en constante evolución. Y espero y estoy seguro que va a ser de gran interés para todos los asistentes. La concejala del ciclo del agua, Elisa Valía, ha inaugurado la jornada junto con Fernando Morcillo, presidente de AEAS, y Dionisio García Comín, CEO de Global Omnium. Pues gracias a la potencialidad de las nuevas tecnologías, de la digitalización, en donde el sector está muy comprometido, tiene muchas capacidades para avanzar y además se adaptan mucho a las tecnologías por el despliegue que hay tanto de infraestructuras como de elementos y de servicios que prestamos. Los tres han coincidido en poner en valor el importante nivel de desarrollo tecnológico en el sector del agua en general y en particular en la ciudad de Valencia. Tenemos una posición de liderazgo clara y que es fruto además del buen trabajo de la colaboración público-privada en la ciudad de Valencia y que además es un ejemplo que debemos contar al mundo y que debemos explotar, porque no solamente hay que hacer cosas bien, sino luego también hay que contarlas para que se sepa que Valencia pues está a la vanguardia y es líder mundial. En esta cita han participado los máximos especialistas en esta materia para presentar una visión completa de las diferentes tecnologías y experiencias técnicas que clarifiquen el efecto de la digitalización durante los próximos años.
El sindicat CECIF, amb la col·laboració d'Uniteco Segurs, ha celebrat la seva tradicional gala del lliurament dels Premis Periodístics Comunitat Valenciana. Pablo Plaza, Héctor Esteban i Vicent Climent han sigut esguardonats en esta 12ª edició. La entrega de los premios se desarrolló en una gala que reunió alrededor de 220 personas y que resaltó la importancia social de la profesión periodística. La presidenta autonómica de CECIF, Comunidad Valenciana, Alicia Torres, inició los parlamentos retrocediendo a la celebración de la 11ª edición, que se desarrolló el 27 de febrero de 2020 en los prolegómenos de la devastadora pandemia y tuvo un sentido recuerdo para las personas fallecidas o con secuelas por COVID. Bueno, la importancia es reconocer el trabajo, el buen hacer de los periodistas, la labor fundamental que realizáis y bueno, en esta 12ª edición pues vamos a premiar a 3 excelentes compañeros que hacen un excelente trabajo y bueno, en definitiva reconocer y dignificar la profesión del periodista. Durante su alocución destacó la labor del jurado de estos galardones, compuesto íntegramente por periodistas. Alfonso Gil y Bea de Zúñiga ejercieron de portavoces del jurado, fundamental en estos premios. Pablo Plaza, galardonado con el Premio Periodista Revelación, agradeció la distinción a jurado y organizadores y explicó su labor poniéndola en perspectiva con un diálogo con su abuela, a la que recordó en varias ocasiones. Recalcó la importancia del periodismo y trasladó su gratitud a sus compañeros en Valencia Plaza por el apoyo y las enseñanzas que le transmiten. Héctor Esteban, que recibió el reconocimiento en la categoría de Periodista del Año, resaltó que le han transmitido en la profesión a tratar bien a la gente y a ser paciente con el error. Tuvo palabras de cariño para compañeros que le han ayudado y en especial para María José Grimaldo, subdirectora de Las Provincias que falleció en 2018. Reivindicó a su mujer y en general a las parejas de todos los periodistas. Apeló a ser generosos y buena gente y a aparcar los egos. Vicent Climent, galardonado con el premio Trayectoria Profesional, definió el reconocimiento como una de las mayores alegrías de mi vida. He recibido muchas más felicitaciones que en cualquiera de mis cumpleaños. Hizo un repaso profesional y vital de sus 40 años de trayectoria en el que dejó sentencias como: a quienes sientan crecer la desesperación en su vida, quiero decirles que aguanten, o nunca me he rendido aunque muchas veces la vida me bajara los brazos. La delegada del Gobierno de la Comunidad Valenciana, Gloria Calero, intervino en el turno de autoridades para definir la profesión periodística como indispensable y destacar la relevancia de la gala para reconocernos, juntarnos y abrazarnos. I fins així arriba el nostre espai informatiu d'avui. Recorden que nosaltres tornarem demà a la mateixa hora i que, com sempre, tenen tota la informació a les nostres xarxes socials. Fins demà i gràcies per estar ahí.